Enviar per vals descompte en els comerços d'Utiel, en aquest cas. En fi, reciclar, però també reduir és la R més important i també reutilitzar, la segona R més important. De fet, la menor de totes les R's, no? Sí. Gemma Caballé és una eminència, és la nostra experta de capçalera en reciclatge, en reducció i en reutilització. Benvinguda de nou al programa. Moltes gràcies, moltes gràcies. Escolta, Gemma, abans de res, primera pregunta. Ecopark i .net. Estem parlant de la mateixa cosa o m'ho acabo d'inventar jo? L'Ecopark és el lloc que és un lloc on podem portar els residus que no podem tirar als contenidors del carrer. És una instal·lació, normalment, amb contenidors grans per a portar residus especials. I el punt verd? El punt verd és el que... Aquest concepte? El punt verd és una etiqueta que porten alguns productes que paguen per després depositar-se als contenidors del carrer. Gemma, és una etiqueta. Comentàvem també que és una assignatura pendent la que tenim nosaltres del tema de reciclatge i associem també als ecoparks tirar elements com grans que no sabem on dipositar, no? Però no és així, trau-nos una miqueta de dubtes. No, també podem portar residus més xicotets com per exemple les piles, també podríem portar-les als ecoparks o xoguets xicotets, no? L'ecopark no és només per a coses grans. En definitiva, l'ecopark està dissenyat per a abocar allà tot el que no puguem dipositar, diguem, en els contenidors convencionals del carrer. Perquè són residus especials o perquè són perillosos o perquè són difícils. Per la raó que siga, i això que farem, repassar-ne. Així tenim una paradeta bonica, avui també, s'has fet així un collage de coses. Sí, tenim molt. Vinga, així tenim una torre d'ordinador. Tot el que siga residus d'aparell elèctric i electrònic, les coses que funcionen en piles o enxufades a la llum, les podem portar a l'ecopark. També la podem portar a una tenda, si són coses xicotetes, o les poden arreplegar en les tendes. Tenim gran predomini d'electrodomèstics, però també estem veient teixits, no? Ahí estem... Clar, la roba que últimament ha proliferat moltíssim, els residus de roba, no sabem per què, però hi ha més quantitat de roba als contenidors, sempre n'hi ha que evitar tirar-la als contenidors de la resta. La podem depositar als contenidors de roba si és que en el nostre municipi n'hi ha, i si no n'hi ha, podem portar-la a l'ecopark. Val, o sigui, la roba destinada millor a directament a l'ecopark, sí. Sempre que puguen depositar els residus de forma separada, facilitarem el seu reciclatge. Clar, un altre dels dubtes que sol assaltar-nos, o li sol assaltar també a les persones, òbviament, els ecoparks estan en punts concrets, geogràfics, i estan prou allunyades, diguem, dels nuclis urbans, per tant, t'has de desplaçar d'alguna manera i no sempre és possible. Sí que existeix aquesta possibilitat de l'ecopark mòbil, no?, en algunes ciutats. N'hi ha municipis que no tenen ecopark i el que s'ha fet en molts municipis és fer un servici d'ecopark mòbil. És com un camionet, com el que he citat abans del caixer, que és mòbil, el mateix per a ecopark. Un camionet que arriba al municipi cada 15 dies, està a la plaça del poble i ahí es poden arreplegar també, no els mateixos residus que a un ecopark fixe, però molts residus. O sigui que, Gemma, un dels pitjors enemics, que seria la gossera per a reciclar, en aquest cas no tindríem cap tipus de... No, perquè normalment els ecoparks, inclús en municipis grans, com per exemple València, també n'hi ha ecoparks mòbils que van pels barris per a facilitar a tota la gent que puga depositar els residus on toca. En fi, anem a pegar-li una miradeta més perquè hem parlat de la roba, hem parlat dels electrodomèstics... Les radiografies també les podem tirar ahí, que molta gent pregunta perquè ja les farmàcies no les arrepleguen, no saben què fer en elles. I per què en les farmàcies ja no arrepleguen les radiografies? Perquè no és la seva funció i, clar, tot el que... És millor que s'arrepleguen els residus allà on després es puguen recollir. I tenim més elements quotidians de la nostra vida, no? Ens crida l'atenció. Per exemple. L'oli de la cuina, l'oli que hem usat per a cuinar, és molt contaminat. Mai hem de tirar-lo per la pila. En la pica mai. Ni per el vàter que arriba al mateix lloc. N'hi ha gent que pensa que va... Mira, no ho tira la pica, però ho tira per la tassa del vàter. Tampoc, no. Molt bé. Perquè contamina, perquè, a més, per a les tuberies també és contaminant. Mira la proporció, jo no sé, desenganya'm si vaig errat. Vull dir, com era? Una sola goteta d'oli pot... Quina quantitat de litres d'aigua contamina? Al final, depenent del tipus d'oli... Ahir a mi em disculpareu, però, per exemple, quan escurem,
i totes aquestes coses en un Clar. plat que, Una miqueta d'oli. Una miqueta d'oli, Clar. no, però és que jo ara estaré obsessionada en eixa goteta que No, estàs dient. preocupes, dona. Tampoc n'hi ha que obsessionar-se, perquè n'hi ha gent que a vegades en les xarxes em diu jo netejo els residus abans de tirar-los. Tampoc, no n'hi ha que obsessionar-se, n'hi ha que fer una cosa que siga també coherent i que siga fàcil per a la nostra vida. L'oli de cuina usat, n'hi ha municipis que ja tenen un contenidor per a depositar-lo sempre en botelletes de plàstic, perquè si no, quan el tirem al contenidor una botella de vidre es trencarà i no podrem replegar-lo, i si no tenim un contenidor prop, a l'ecoparc o a l'ecoparc mòbil. Perdona, això que tenim així, això són cosmètics o Restes, què és això? Pintures, restes de no? pintura. Ah, pintura. Ai, Restes mira, per de exemple, pintura. pintem en casa i ens sobra pintura i què fem? Què fem amb Pintem en ella? casa tipus con aquesta pintura, Per exemple. les un parets, vernís. perquè som Sí. molt manites Sí. i pintem la nostra casa. Per exemple. La resta de pintura a l'ecoparc, perquè Molt bé. són productes tòxics que dificultarien el reciclatge si el tirem al contenidor del carrer. I també en aquesta construcció, aquesta reforma hipotètica que ens estem fent de casa, que has dit de pintem... Recorda també que teníem- necessites la llicència Llicència. d'obres de l'Ajuntament. Això primer. Jo m'estaves dient de l'hipotètic cas d'aquesta reforma Per que has pintar no pintat. cal, però per fer-se reformes sí. Clar. Sí, no, però les rajoletes, Sí. rajoles, ceràmica, tot això... Els on enderrocs. aniria? Si fem una reforma que la fa una empresa, aquesta empresa s'ha de fer carrer dels residus, no els ha de deixar ahí ni el tirar-los al contenidor del carrer. Si és una reforma xicoteta que canviem nosaltres dos rajoles, aquestes rajoles que estan trencades o tal, també a l'ecoparc. I Gemma, un altre clàssic, les bombetes. Què fem amb elles? Les bombetes tenen mercuri, aleshores també a l'ecoparc o a l'ecoparc mòbil, o si no, a la tenda on venen les bombetes també les podem portar. Però tenen mercuri totes? Les de baix consum, Les de baix consum sí que en tenen porten. mercuri. Tenen Caram, i les de tenen LED, millor. i les de LED que també són de baix consum també en porten? Jo crec que no. Dices, no, Ahí m'has ja t'ha pillat, pillat. ahí Jo m'has pillat. sabia que anava a pillar a Ahí m'has l'experta. pillat. Les bombetes que sí que les incandescents, les que hi havia abans, si se trenca alguna sí que la podem tirar al contenidor normal perquè no porten cap residu. I una última pregunta, perquè se'ns acaba el temps. Jo estaria parlant això, però me Sí, venen mil perquè preguntes és que al ens cap. queda per aprendre Tenim un munt de entès coses. que amb el confinament moltes persones han abandonat els seus matalassos de forma Sí, sí. indiscriminada per la vida. Què passa, que s'han cansat? És curiós, però ha aparegut una major quantitat de matalassos del que és normal. I, a més, el problema és que han aparegut en llocs on no deurien aparèixer. Al costat dels contenidors, en el millor dels casos, i si no, tirats per la muntanya. No sabem per què, la gent s'ha cansat de... La gent En està este- cansada d'estar tot el dia Clar. espaterrats ahí i Clar. ja sabien... En aquest cas, també hem de dir i hem de recordar que els ajuntaments normalment tenen un servei de replegada precisament d'esta classe de mobles, com podria estar inclòs perfectament un matalàs. Sí, i que evidentment sentit comú, que I no els tant que deixen sí. tirats Clar. pel carrer, I tant que per sí. l'amor de Déu. Només una Molt cosa, ràpid. en el cas dels xoguets, Xoguets, que també molt anirien ràpid. a l'ecoparc, Xoguets, sí que- però si estan en bon ús, millor donar-los a alguna ONG que replegui Tota la xoguets raó. per a que es poden Tota tornar a la raó. utilitzar. Sí, sí. I qualsevol element que funcioni Clar que sí. també ho podem consultar Clar que sí. fins i tot en l'ecoparc a veure què podíem fer amb ell. Moltes bé. gràcies, Gemma, Gemma, per esta de res. classe magistral. Moltes Sempre ens poses en la Moltes matèria. gràcies a vosaltres perquè completament. això és molt important, que la gent ho sàpiga. Gràcies Gràcies. de tot cor. En fi, anem cap a la cuina.